Passar a produir la major part de la nostra energia en forma d'electricitat no serà un pas tecnològicament senzill, en especial si aquesta energia ha de provenir del sol i del vent. Els recursos renovables són molt intermitents i difícils de predir. En canvi, per tal que la xarxa elèctrica funcioni correctament, cal saber a cada instant de temps quina quantitat d'energia entra en el sistema i quina quantitat és consumida per tal d'evitar desequilibris. Com es fa tot això? El problema s'assembla al funcionament d'un pistó del motor d'un cotxe. La quantitat de combustible que cremem determina com de ràpid es mou el pistó, i això s'ha de regular en base a la velocitat a què volem que el vehicle es mogui, de manera que és important controlar de forma contínua l'entrada de combustible. De la mateixa manera, el corrent altern que entra a la xarxa des dels punts de generació ha de compensar-se amb l'energia elèctrica que consumeixen les indústries, els vehicles i els edificis. Part d'aquest problema es resol dissenyant adequadament la xarxa i posant-hi dispositius intel·ligents que regulin el corrent de manera precisa. Però això no ho soluciona tot. Hi ha una part del problema que ens afecta directament a nosaltres com a consumidors. Mireu aquesta corba, que mostra com varia al llarg d'un dia normal la producció elèctrica procedent dels diferents tipus de recursos. La línia de punts determina la diferència entre l'energia que consumim i el que produeixen les energies renovables. Al migdia aquest valor és petit perquè consumim poca energia i les renovables, sobretot la solar, produeixen molt. En canvi, a la nit, quan ja no tenim energia solar disponible, consumim grans quantitats d'energia. Aquesta corba rep el nom de corba de l'ànec per la forma que té. Aquests desequilibris estan provocant que ja a dia d'avui, sobretot als migdies d'estiu, es produeixin excedents d'energia. Les renovables produeixen més del que pot absorbir el sistema i bona part de la seva energia s'acaba perdent. És molt possible que en pocs anys apareguin normatives i tecnologies encaminades a gestionar aquest problema. Per exemple, tindrem tarifes elèctriques cada vegada més flexibles que ens bonificaran si consumim energia a les hores en què hi ha excedents. També pot ser que es fomenti i subvencioni l'ús d'aparells intel·ligents que es puguin programar per posar-se en marxa i aturar-se ells sols. O veurem com els vehicles elèctrics es podran fer servir per guardar els excedents de la xarxa a les seves bateries i retornar aquesta energia quan sigui necessari. Si estem familiaritzats amb totes aquestes opcions, ens serà més fàcil adaptar-nos i fer-les servir per optimitzar el nostre consum i estalviar diners, alhora que ajudem a gestionar la producció d'energies renovables. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.